coses van estretament unides. Una cosa es dona, però tampoc, evidentment, no diré el seu nom. Tot just un mes després dels atemptats a Barcelona i Cambrils, musulmans, protestants, cristians i ateus es reunien a la plaça Anselm Claver de Cardedeu en un acte per la pau, de condemna al terrorisme i per la convivència entre cultures i religions. Un acte també de record a les víctimes dels atemptats. Després de los actos terroristas de Barcelona y Cambridge, lo que hemos hecho hoy, como ha pasado un mes, hemos aprovechado la ocasión para celebrar este acto que reivindica nuestro rechazo y condena a todo acto terrorista. Hemos querido homenajearles y a todas las víctimas de los actos terroristas o actos violentos, entre ellos aquellas mujeres que pierden la vida por ser mujer, aquellos musulmanes que u otras religiones que pierden la vida por ser de otra religión, no piensan como los demás, y por eso hemos querido reivindicar esto y celebrar esta fiesta. L'acte va començar amb el parlament de Gustau Bárbar com a membre organitzador de l'acte. Seguidament, l'Ahmed va donar el punt de vista de la comunitat musulmana de Cardedeu condemnant els actes terroristes, igual que ho va fer el president de la comunitat protestant. L'alcalde també va voler dedicar unes paraules per les víctimes i seguidament es va llegir un poema escrit pel 17 d'agost de 2017. Ells amb l'odi creixent dia a dia, tots immersos en la tristor, caminant sota el sol sense... En acabat, dos membres de l'Orquestra Àrab de Barcelona van tocar dos peces i van posar música al final de l'acte a la plaça Anselm Claver de Cardedeu.